La decisió es pren per falta de transparència i perquè són abusives. La sentència obliga les entitats bancàries a tornar les quantitats cobrades indegudament, diu, des del maig del 2013. El jutjat estima parcialment la macrodemanda interposada per l'associació ADICAE en representació de 15.000 clients que afecta la pràctica totalitat de bancs i caixes del país. Es pot recórrer contra la sentència a l'Audiència Provincial de Madrid. Des d'ADICAE, molt emocionats per la resolució, recomanen als afectats deixar de pagar i reclamar que se'ls apliqui la sentència. Se pone fin a las cláusulas suelo y pone fin también a los cientos de miles de familias que se han visto desahuciados por el impago de las hipotecas que de por sí ya eran leoninas, y la cláusula suelo ha llevado a muchas al desahucio.